Reactivar l'economia, l'atenció a les persones i oferir uns serveis de qualitat són les prioritats de l'Ajuntament de cara al 2015 i els primers resultats ja són palpables. Per primer cop des de l'inici de la crisi s'ha aconseguit baixar dels 100.000 aturats i només l'any passat es van crear 6.000 noves societats. Són dades que es desprenen de l'informe sobre l'estat de la ciutat, durant el qual Joaquim Forn ha destacat que Barcelona és una ciutat ben preparada per sortir de l'atzucac de la crisi. Hem de dir també que estem en millors condicions que ho fa un any, i que fa dos i que fa tres. I per tant, com deia, creiem que estem treballant, estem anant en el camí correcte. L'informe s'ha convertit aquest any en un balanç de mandat. Els centres de serveis socials van atendre l'any passat 70.000 persones i els barris amb una renta per càpita més baixa són els que concentren més ajudes, com a exemple Nou Barris, al qual l'any passat es van destinar el 20% de les prestacions. Barcelona ha donat una resposta social sense precedents i ho seguirem fent fins que sigui necessari. De res serveix tenir una gran ciutat referent al món si no sabem donar també una resposta adequada a les persones més vulnerables. Forn ha aprofitat una dada del darrer baròmetre municipal per fer un repàs de la gestió del mandat. 7 de cada 10 barcelonins aproven ara la gestió municipal. Durant aquest mandat, el grau de satisfacció dels ciutadans ha augmentat prop de 17 punts i supera el 70%.